per hipotegit, ha procedit des del dia 6 d'abril a enderrocar una sèrie d'immobles protegits, sense esperar a la resolució que hauria de dictaminar sobre el mateix. El que està fent el Partit Popular amb el Cabanyal Canyamelar és d'una gravetat extrema, ja que incapaç d'assumir que ha perdut la batalla, ha decidit continuar endavant i pese a qui li pese, encara que siga el mateix estat de dret. Per això, no han tingut cap problema en marginar i degradar la zona afectada per la hipotètica perllongació de l'avinguda Blasco Ibáñez, convertint-la o intentant convertir-la en un autèntic gueto. És la seva resposta a la resistència democràtica d'un barri i també de tota una ciutat que no vol perdre la seva identitat a favor de l'especulació urbanística i la prepotència de l'equip de govern encapçalat per l'alcaldessa Rita Barberà. El Partit Popular ha creuat una perillosa línia que separa la democràcia del totalitarisme. La contundència emprada per la Policia Municipal de València contra càrrecs públics de diferents forces democràtiques, així com contra veïns i veïnes que pacíficament intentaven impedir l'enderrocament d'un immoble el passat dimarts 6 d'abril, s'ha convertit en un fet inèdit de la nostra democràcia. És per això que exigim la immediata dimissió del regidor delegat de Seguretat Ciutadana, Miquel Domínguez. Al mateix temps, també volem denunciar i condemnar l'actitud de les unitats antidisturbis de la Policia Nacional desplegades al Cabanyal, ja que sense la seva actitud no s'haguera produït la violència d'aquests dies. Així, ja va ser la Policia Nacional la que va carregar, sense cap provocació prèvia, el passat dimarts, facilitant l'actitud repressiva de la Policia Municipal, provocant ferits i ferides, contusionats i condicionades i 2 detinguts. Però molt més lamentable va ser l'acció de la Policia Nacional durant el dia d'ahir. En vegada de complir la promesa feta a diferents representants veïnals, en la que es garantia que la Policia Nacional anava a defensar tant els edificis com els veïns i veïnes, aquesta va procedir a escoltar les màquines i a realitzar una salvatge càrrega policial sense que hi hagut provocació prèvia, alguna per part de les persones que estaven congregades pacíficament. Persones que feien allò que hauria de fer la Policia Nacional, evitar l'espoli contra el nostre patrimoni. És per això que exigim la immediata dimissió del delegat del govern Ricardo Peralta Ortega, així com del subdelegat del govern a València, Luis Felipe Martínez Martínez, al igual que exigim al Ministeri d'Interior que procedisca a depurar quantes responsabilitats siguen escaients. També exigim que els detinguts queden sense cap càrrec en contra. Malgrat tot, la lluita del Cabanyal continua, com ho ha fet sempre, de forma democràtica, pacífica i no violenta. És l'Ajuntament el que provoca i empra la violència dels fets consumats. Però que no es càpiga cap dubte, davant tindrà sempre la dignitat d'un poble que, com va dir Vicent Andrés Estellers, vol ser per sempre poble. Gràcies. On està la responsable de la situació en la que estava el Cabanyal. Anem a anar de forma pacífica, tranquil·la i democràtica, com sempre fem, per el carrer La Pau, per la sala del carrer La Pau. Anem cap allà, anem cap a la plaça de l'Ajuntament. La presentación pedirse hacia la plaza del Ayuntamiento para...